si no... No és això. Això és Celestina. Celestina. El Celestina és el sulfat d'estronci. Clar, direu, què fa un sulfat a un lloc que hi ha carbonats? Abans a la Rosa li he explicat. Hi ha de tot, Ja no tu. t'entrau? Sí. El dels sulfats, veus? Ja ho he dit jo. Espera, Francisco, coño. No, ya no queda más, Francisco. Tranquilo, me lo llevó todo. Aquí a Perita que el sulfat... ¿Dónde lo has encontrado? Ei, espereu. Acabat, a l'estronci, els que sabeu química, sabeu que és un metall del grup del magnesi i del calci. I clar, moltes vegades a la natura, on té que haver calci, hi ha substitució de calci per magnesi i substitució per estronci. Entre el sulfat d'una banda i l'estronci de l'altra es forma aquest mineral que es diu Celestina. Vosaltres direu com és blanca, perquè la Celestina quan està ben cristal·litzada és blava. Té el nom de Celestina. Està cristal·litzada. No, digue-ho, va. Aquí. Per aquí. Anem, seguim-lo. El Francisco havia no trobat el petroli, El petroli, clar. Francisco, tú tendrás que indicarnos dónde está el petróleo. No, qualsevol. ¿Qualsevol? N'hi havia diversos, qualsevol. Ja. Picant, i no res, té que anar al darrere. Que té mapa això. És petroli? És que... Aquí. Fa olor. Sí, perquè veus, mires aquí. Veus, això també sembla un mirall de falla. Sí. Ha dit que era colorit, això. Colorit? La mata. Ha dit que això brillant La colorit és és això, sí. el que pregunta és això. Ah, d'acord. Això sí, Celestina, això és un mineral. Ja, aquí els llibres. Val. El que passa és que aquí algú més podria ser que la màquina perdés. Perdés oli. Sí, perquè... Ah, de la màquina. Home, aquesta li treu jo de dintre la pedra i no... Aquest no. Que és bèstia! Què has fet? Ostras, pues sí. Justa, Ostras, sí, ha llegado hasta aquí. Ha llegado hasta aquí. Juegas a bolos, ¿verdad? No, mi res, però... Hòstia, pues m'ha arribat aquí, m'ha tocat aquí, però amb poca... que li veia al cap, Imagina't, d'aquella distància, com ha arribat aquí, és que no ho entenc. Quin perill. Això s'està desmarcant, dic jo. Tu saps que al Berguedà la gent perd sempre els bolets. I tant, tocats del bolet. I aquí, tocats del roc, no sé com li hem de dir. Exacte. Una geoda, sí, és possible. Aviam, la geoda aquella que ha agafat. Ai, però bueno, apartem-nos-en. La geoda aquella, sí. És la de la... Ai. Ah, perquè es trencaria més. No sé com dir-ho. Prova això que tens a l'esquerra de la mà. Veig que aquestes roques estan així. Club de locos. Perquè les has rebutjat. És així o no? No te sembla? No sé si bé per alguna cosa. A l'hora